Un dels aspectes més importants a aclarir en el procés d'independència de Catalunya és definir la viabilitat econòmica del nou estat català abans i després del procés d'independència. Començarem per la probable projecció econòmica de l'estat espanyol en funció dels índexs indicats pels organismes internacionals com el Fons Monetari Internacional o la pròpia Unió Europea. Segons el Fons Monetari Internacional, el PIB espanyol baixarà el 2013 i s'anirà estabilitzant al voltant de l'1,8 fins a l'any 2020. Això ens portarà a un PIB de 1,22 bilions d'euros al final d'aquest període. Segons fonts de la Unió Europea, el deute de l'Estat arribarà també al 100% del PIB a final del 2020, començant ja el 2013 amb un deute del voltant del 90% pel rescat bancari. Segons el Fons Monetari Internacional, aquest any les administracions públiques arribaran al dèficit del 7%, per seguir amb un 3% el 2016 i 1,5% el 2020. Espanya haurà d'arribar a aquests nivells a base d'ajustaments i retallades. I no hi ha cap població que aguanti una reducció entre dèficit i càrregues financeres d'uns 70.000 milions en aquest període sense afectar durament l'estat del benestar social. Sense la possible recuperació del sector de la construcció, els nivells d'atur aniran del 26% actual a un atur estructural d'aproximadament el 19%. Això vol dir que no hi ha feina per a tothom. Un deute creixent de 1,22 bilions d'euros és impagable. L'elevat cost d'aquest deute produirà un empobriment general de l'Estat i una reducció duríssima de la protecció social. L'única solució que es veu a llarg termini és la quitança del deute públic per part dels creditors financers. I això també és improbable si es vol estar dins de l'euro i de la Unió Europea. Per projectar la situació econòmica de Catalunya dintre del context espanyol, hem extrapolat el PIB català en funció de l'evolució suposada per Espanya. El deute actual arribarà a quasi 50.000 milions d'euros. En el dèficit se suposa que partint de l'1,5 per l'any 2012 ens forçaran a arribar al 0% al 2020. Aquest supòsit ens porta a unes retallades aproximades de 8.000 milions d'euros en el període 2012-2020. Respecte a l'atur, i seguint l'exemple d'Espanya, passarem del 23% actual a Catalunya al nivell estructural del 17%. El que ens confirma que no hi ha feina per tothom i que per millorar la situació futura serà molt difícil afrontar el pagament de les pensions si no hi ha una reforma total del sistema. És a dir, dintre de l'estat espanyol, Catalunya seguirà la mateixa evolució però agreujada pels incompliments dels acords en inversions i tenint que pagar uns interessos del deute al 5% a l'Estat quan ell només en paga entre un 2 i un 3%. Al final, ens quedarà un deute creixent impagable i unes retallades insuportables per al sistema de protecció social.
En el procés de projecció de la Catalunya independent s'ha suposat que el PIB seguirà la mateixa evolució que en el cas anterior. Però el deute que la nova Catalunya haurà d'absorbir de l'Estat serà del 60% del PIB i, per tant, passarà a ser de 128.000 milions, que en qualsevol cas serà un nivell d'endeutament molt millor que la mitjana europea. Respecte als ingressos, aquests es veuran automàticament incrementats pel dèficit que actualment tenim amb l'Estat. És a dir, recuperarem 16.000 milions d'euros. Les despeses es veuran incrementades amb 4.000 milions pels serveis addicionals del nou Estat i en 2.000 milions per recuperar part del benestar social perdut en les darreres retallades. A més, s'assumirà que els interessos del nou deute pujaran 2.700 milions d'euros més. Amb tot això, ens quedarà una situació envejable de deute a la baixa del 45%. Al mateix temps, tindrem un superàvit que podrem destinar a infraestructures i a reactivar la competitivitat i l'ocupació. En aquesta situació, és lògic suposar que es faran les inversions en infraestructures dedicades al progrés de les nostres petites i mitjanes empreses, així com fomentar el desenvolupament de treball per poder arribar als nivells d'atur que actualment tenen a Euskadi i anar-nos acostant als europeus. Així, millorarem les nostres possibilitats de reforçament del sistema de pensions que ja avui en dia és netament contribuent dintre de l'Estat. Per tant, si volem salvaguardar el nostre sistema de benestar social, haurem d'assegurar el nostre futur fora d'Espanya. Independència és igual a futur sistema de protecció social.